Déu vos guard, bona gent. Aquí estem. Avui us porto una cosa que no us espereu. Que no. Soc jo. L'he penjat de la guitarra. Com va? Què? Si ho havíeu cregut, D'on el pego o no? Molta gent m'he parat pel carrer i me diu: oh, si t'afeitessis series idèntica a ta iaia. Igualeta. Mireu, us explico. Ma iaia tota la vida esperant la independència. I el passat dimarts, quan va sentir que Puigdemont declarava la independència, li va agafar una taquicàrdia. Però en Cabat va dir que la suspenia i li va agafar el baixón. En això que va sortir l'Arrimades, li va pillar un atac de riure, i en Cabat va sortir l'Albiol i li va agafar un infart. Total, que la tenim ingressada i ara estirà uns dies sense fer vídeos. I m'ha dit: si us plau, fes un vídeo per als meus seguidors i per als meus subscriptors i explica'ls el que m'ha passat. I també em va demanar que ara que estirà un temps de baixa, vosaltres podeu escriure comentaris tant al Facebook com al YouTube, comentant el que us agradaria que us expliqués. Quin vídeo us ha agradat més i per què, suggerències, jo què sé, qualsevol cosa en ella li estarà bé. I bueno, doncs hasta aquí el vídeo, Este vídeo només és informatiu per a que sapigueu això. Que tan pronto com ma iaia estigui recuperada, tornarà a pujar vídeos. Pues au, salut i cachondeo. I com diria ella, au, adiós, dios, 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 dios.